Bali la Valenta 2. Si et va agradar la primera part, no et perdis la continuació. La gosseta Bali, a través de les seves aventures, ens segueix donant consells per a un món millor. Després de la bona acceptació de la primera part, una novel·la que va ser llegida en escoles de primària i de la qual el seu autor i creador, Ramon Grau, en va fer 24 presentacions, l'editorial El Cep i la Nansa en publica la continuació. La gosseta Bali i el seu germà Campió sempre es barallen, però quan un dia uns homes dolents segresten el Campió, la Bali no dubtarà a fer tot el possible per rescatar-lo, embarcant-se amb l'ajuda dels seus millors amics en una nova aventura plena d'enginy i d'esperança on també farà noves amistats. Bali la Valenta 2 és un llibre educatiu per als menuts que reivindica a cada capítol els valors que ens fan créixer i ser més bones persones, com les ganes d'entesa i el respecte als altres i al medi ambient. Acompanyes la Bali en la seva nova aventura?